La pestanya lateral conferència ens permet iniciar una sessió conferència. Aquesta funcionalitat està explicada en un vídeo diferent, però simplement dir-vos que quan obrim aquesta pestanya s'obre la consola de la sessió conferència i tenim dues opcions. La primera opció és aquesta i ens permetria unir-nos a una sessió conferència iniciada per un altre usuari. Aquí nosaltres hauríem de posar el nombre del servidor d'aquest usuari, que quan ell inicia una sessió conferència es posa a la part de dalt just a sota de la barra d'estat. I bé, com no és el que farem ara mateix, doncs cancel·lem això. L'altra funció és la funció d'obrir nosaltres mateixos una sessió conferència. Si diem que sí, podem configurar el nombre de port i un cop fet això, diem d'acord i ens inicia una sessió conferència. Quan iniciem la sessió conferència es mostrarà aquesta consola, aquesta és la consola de la sessió conferència, i un cop iniciada es mostraran a la part de dalt el nombre que els usuaris que els vulguin afegir a la meva sessió conferència hauran de posar en aquella consola que us deia abans. Això seria tot.